La nostra sorpresa va ser que en els comptes vam trobar que hi havia molts pocs calés i quan van arribar els pròxims rebuts ja es van quedar en negatiu i havien de fer front inclús a una comissió de descobert. Ens vam trobar que només hi havia 15 euros. 15 euros quan nosaltres vam tenir una reunió al mes d'octubre del 2020 i volíem fer una derrama que l'anàvem posposant perquè no ens anava bé a tots i aquesta derrama la vam pagar, eren 1.600 euros per veí i o sigui que calculant més o menys podien haver-hi uns 10.000 euros. Nosaltres partim en la base de 7.679, que és els papers que tenim. A la fetge del dia 10 del 3 del 21, que és com vam poder tornar a mirar les comptes del banc, només tenien un saldo de 49 en 42 cèntims. En Daniel Martínez, la Judit Casany i en Josep Maria Baltrons expliquen la situació amb què s'han trobat les seves comunitats de veïns en relació amb l'empresa que tenien contractada fins ara per administrar-les. Comptes corrents buits, dificultat per aconseguir els llibres de comptes, rebuts impagats de la llum o el pagament de factures alienes a les comunitats són algunes de les pràctiques que, diuen, s'han anat repetint per part de l'administrador. Vam decidir anar a veure-la i que ens presentés ja els papers dels comptes. No ens els volia presentar. Aquesta documentació ella no volia donar-ne. I així estem pagant gastos atrasats de seguro de la comunitat, de l'antena i a més hem vist factures que no eren nostres, com de Mafre, de gas natural, d'una obra que van arreglar una paret d'un veïnat del costat, que ni ens toca la paret al nostre edifici. Va dir que havia canviat de companyia perquè era més barat. I jo li vaig dir que ella no era ningú per canviar de companyia, perquè primer tenia que consultar el president, que en aquell moment era jo. I nos vam aquí, a aquesta escala, per desgràcia, vam estar quasi tot un dia, fins a les tantes de la tarda, vespre, sense llum a l'escala ascensor, i gent gran, minusvàlida, o tenim un minusvàlid, puja i baixa per l'escala amb braços. Davant d'aquesta situació hi ha comunitats que han decidit fer un pas més i denunciar l'administrador de finques a la policia. La denúncia està presentada. La denúncia, el que constava com a president d'aquesta escala va presentar la denúncia. I ara el que ens estem ocupant més és de fer front al deute. La justícia està fent una investigació als Mossos i, clar, els Mossos van dir que com més denúncies presenti la gent, més força serà perquè això arribi més lluny. Els veïns d'aquestes 3 comunitats asseguren que n'hi ha més d'afectades i temen que fins i tot encara n'hi hagi que no ho sàpiguen. Vaig intentar trobar altres comunitats que tinguessin o no problemes. Em donava igual, volia saber si hi havia comunitats d'aquesta administradora de finques, que a través del Facebook ho vaig fer, i vaig trobar que moltes persones es van posar en contacte amb mi dient que estaven en una situació similar. Estic convençut que això són més escales. Jo voldria que tota aquesta gent que escolta aquest programa, si coneixeu d'una comunitat que és d'aquesta administració de finques de Ramon Torró, sempre s'ha de separar d'una de l'altra, que demanin els llibres, els papers, i sobretot que mirin molt a l'estrata directament del banc. I si no el veuen clar, que canvin d'administració i que presentin denúncia. Ona Malgrat ha intentat posar-se en contacte amb l'empresa administradora de finques, però no ha obtingut resposta.